Descobreix un món de música amb la roda d'instruments de l'Escola de Música de la Creu Alta. Hola, nois! Avui en Dani i jo, que em dic Tere, us presentarem una miqueta el saxo. El saxo és un instrument que s'ha inventat fa poc relativament comparat amb altres instruments. Es va inventar el 1842 i el va inventar un senyor que es deia Adolf Sax, que era un senyor de Bèlgica, que és un país que està just a sobre de França. I aquest senyor, el seu invent, li va ficar el seu cognom, Adolf Sax, doncs del seu cognom Sax, saxo, la paraula saxo. I aquest instrument li van encarregar perquè necessitaven un instrument que fos potent i que tingués volum com un instrument de metall, com un trombó o una trompeta, però que alhora fos capaç de tocar lleuger i ràpid com un instrument de fusta, com una flauta travessera o un clarinet. I ell va fer aquest instrument que ho reuneix tot, el saxo. Però no va inventar-ne un, no. Va inventar de cop tota la família dels saxos. N'hi ha molts de saxos, des del més petit fins al més gran, des del més agut fins al més greu. I aquest instrument es va fer famós de seguida, perquè a Europa es va fer servir per tocar música clàssica i per fer música de ball. Però un cop va viatjar a Amèrica, l'instrument es va convertir en el rei del jazz. Molt interessant aquesta informació que ens ha donat la Tere. Jo us explicaré una mica les parts del saxo. Aquest tros de metall, que està fet de llautó, que és un aliatge entre el coure i el zinc, té tres parts principals. El cos, on hi ha les tecles, que són 24 per cert. El colze, imagineu-vos que no tingués colze, seria tot recte i seria super super llarg. Hi ha instruments com el soprano, que són més aguts i més petits, que no necessiten colze, val? Però aquest sí, del saxo alt i en endavant sí que necessitarien. Després tindríem la campana, que funciona com una mena d'amplificador del so, vale. Però encara no està muntat el saxo del tot. Després tenim el tudell, que seria l'equivalent al nostre coll, no? I, per últim, muntaríem la boquilla amb la canya de fusta i la braçadera. La canya s'ha de llepar una mica. No té un sabor molt bo, però bueno, és el que hem de fer perquè si no, no sonaria bé. Vale, muntem llavors la canya amb la braçadera a la boquilla, com veieu, i ja està. Ara només hem de gaudir tocant el saxo. Thank you.
Doncs bé, fins aquí el vídeo del saxo. El Dani i jo esperem que us hagi agradat molt, molt, molt el nostre instrument, que pot tocar molts estils musicals i que és molt xulo. Saxo és el màxim. I us convidem a que veieu molts vídeos de tots els instruments possibles, que mireu, remireu, i sobretot, el més important, que trieu de tot cor el que més us agradi, que és el més important per després agafar l'instrument nou amb ganes, que és del que es tracta. I dirigit als pares, bueno, nosaltres restem a la vostra disposició per qualsevol tipus de consulta, pregunta, dubtes que tingueu, perquè entenem que ficar-se al món dels instruments des de zero doncs pot ser una mica lío, i ara més que hi ha una oferta molt gran, no?, per internet, que si lloguers amb opcions de compra, que si tendes, i sense saber gaire de l'instrument doncs pot ser una mica agobiant. Llavors estarem encantats de resoldre qualsevol dubte que tingueu i restem a la vostra disposició. I res, esperem que fins aviat i a reveure. Adeu! Adeu! Contacta amb nosaltres per a més informació. Escola de Música de la Creu Alta.